De les millors coses que li poden passar a una persona, tenir un fill, eh? Sí. Com es diu? Jordi. Jordi. Hola, no? Hola, noi. Com estem? Et tractem bé aquí a Olot, Jordi? Em prenya molt de fotre la vacuna. Bueno, això ja se sap. Ei, què és el teu germanet? Com te dius tu? Cèlia. Ah, molt bé, Cèlia. Per què estàs contenta de tenir un germanet? Sí, jo volia que no sigui a l'altre. Hem fallat un dia, no ho hem encertat. Molt bé. Doncs el cuidaràs, no? Sí. Hauràs d'ajudar la mare molt ara, eh? Amb el gran que ets o no en sabràs gaire? Si s'acaba la nit... Oh, et cridarem. Quan sigui més gran, dormirà amb mi, jo li noto jo. Tu el vigilaràs, eh? Molt bé, doncs escolta, l'enhorabona... Molt bé. A tots, eh? A tota la família. Explica'ns una miqueta com has trobat aquests dies al teu germanet. Bé. Estàs contenta? Sí. Jo volia tenir molt un germà perquè tots els de la meva classe tenien germans. I qui ha triat el nom del germà? Tu, la mare, el pare? La mama i el papa. No, jo volia l'Eix, però li han ficat Jordi. I quins jocs esperes fer ara amb el nen petit? Creus que podràs jugar o has d'esperar una miqueta? Que he d'esperar una miqueta, però sí que li puc fer riure. I en quines feinetes podràs ajudar la mama a cuidar d'en Jordi? Pues quan s'acagui, o quan se pixi, els hi podré ajudar a netejar el bolquer. I a donar-li de menjar, te fa il·lusió? Sí, però al meu cosí l'intento de donar i no me deixa. I pot ser que sigui igual en Jordi. Jo sóc dels convençuts que la millor cosa que li passa a un home o a una dona és tenir un fill. Això és una experiència fantàstica que a més dura tota la vida, que en moments bons, en moments tristos, però en moments de moltíssima alegria, i el moment del naixement d'un fill és un moment de moltíssima alegria. Per això, cada any, doncs, crec que són moltes les ciutats, però aquí a Olot ens agrada venir a felicitar doncs, el primer nen que ha nascut a la nostra comarca, que ha nascut a la nostra ciutat, en aquest cas en el nou Hospital d'Olot, ja l'any passat ja també va néixer aquí, i el que fem doncs, és això, portar-li un petit obsequi a la mare, però el que crec que és una circumstància, en fi, molt, molt, molt especial a la vida de qualsevol persona. El futur està a les mans dels nens que neixen ara. La solució a molts problemes de cara ens capfiquem està en la formació d'aquests nens. Necessitem que la ciutat tingui nens i com més millor, i que els sapiguem formar i que els sapiguem donar serveis, i que els nens es puguin divertir, s'ho puguin passar bé, tinguin llocs on anar, tinguin activitats on fer. És bàsic, la vida de la ciutat té moltes vessants, però una vessant molt, molt, molt important és això de que la ciutat vagi creixent a partir dels nadons, de les persones, dels nens i nenes que neixen cada any. N'hi ha moltes de feines d'aquelles que dius, ostres, si poguéssim una mica més faríem, no? De tota mena, eh? Vull dir que n'hi ha, que coneix tothom, com la història de les llars d'infants i Sant Miquel i així, que espero doncs que en els propers mesos siguin capaços de tornar-la a obrir perquè la situació econòmica haurà millorat, perquè han nascut més nens, perquè hi haurà més peticions de plaça, però no, que tinguin, jo crec que és bàsic, bàsic, bàsic l'educació. L'educació és bàsica per moltíssimes coses. De fet, és la solució dels problemes pel demà, jo no estic absolutament convençut d'això. Però als nens també interessa molt que siguin feliços, que s'ho passin bé, que estiguin amb els seus pares. I n'hi ha nens que no són feliços, hi ha nens que pateixen gana a casa nostra, hi ha nens que no tenen cada dia el plat a taula que es mereix qualsevol nen. Doncs hem de ser capaços d'arribar amb aquests nens, d'arribar a aquestes famílies, de que no és només un plat a taula, sinó de l'alimentació adequada, equilibrada, que els ajudi a desenvolupar-se com a persona. Ens n'hem de preocupar molt i molt i molt dels nens. Hi ha moltíssimes tasques i estic convençudíssim de que arribem a molt, però sempre hi ha més a fer i sempre hi ha més coses que hauríem de fer.